Aquest diumenge ha arrencat a les instal·lacions esportives del Collell la segona edició del campus de bàsquet dels jugadors professionals que aquesta temporada han jugat amb el Joventut de Badalona, Ferran Bassas i Albert Ventura. Una estada pensada per jugadors i jugadores nascuts entre els anys 2006 i 2014 amb una premissa molt clara, que sigui una oportunitat de viure el bàsquet d'una manera diferent i que serveixi tant per millorar tècnicament com personalment. El campus va néixer l'any passat, encara en plena pandèmia i amb restriccions vigents i, per tant, enguany serà el primer any amb normalitat. De moment, els responsables es mostren satisfets perquè han triplicat el nombre d'assistents i perquè el 90% dels participants de l'any passat han repetit. Molt contents. La veritat és que l'any passat va ser el primer. Va ser un any difícil pel Covid, però tenim moltes ganes. Va sortir molt i molt bé i aquest any doncs, quasi hem triplicat i la veritat és que estem molt contents. La veritat és que no esperàvem que hi hagués tanta gent, però bueno, ja et dic, no, un altre cop molt contents i esperem que aquesta setmana sigui una gran setmana per tots, que ens ho passem molt bé nosaltres i sobretot ells. Sí, és, la veritat que és molt satisfactori saber que gairebé el 100% de la gent que va venir l'any passat repeteix. Això vol dir que les coses es van fer bé, que la gent va marxar contenta i que els pares doncs veuen que els seus nens aquí doncs, és un lloc on s'ho poden passar bé i on poden... A part també de disfrutar, doncs, aprendre uns valors, que és el que nosaltres també intentem aquí, transmetre doncs, molts valors que van lligats al bàsquet i que al final no només sigui un lloc per passar-ho bé, sinó que també sigui algun aprenentatge que els nens s'emportin. Tant Bassas com Ventura han posat molt d'èmfasi en l'aprenentatge de valors com un dels aspectes principals del campus i asseguren que és absolutament necessari que, a banda d'adquirir coneixements i millorar com a jugadors de bàsquet, els nois i noies també es diverteixin. Quan a la vessant del campus, més encara de la formació, els participants gaudiran d'entrenaments impartits per Albert Ventura i Ferran Bassas sobre diferents conceptes i aspectes del joc. En ells es farà també treball individualitzat per tots els jugadors i jugadores sobre diferents aspectes del joc en els entrenaments per estacions: dribbling, tir, passada i recepció, spacing, treball de superioritats o contraatac. Tots els conceptes es treballaran seguint l'evolució adequada de cada jugador en funció del seu nivell, treballant amb una evolució des del primer fins a l'últim dia del campus. A banda dels entrenaments, hi ha previstes competicions grupals de 5 contra 5 i de 3 contra 3, però també campionats individuals de tirs lliures, triples, two-ball i també d'habilitats com la rapidesa, el domini del dribbling i la punteria en un circuit a l'estil americà. El campus es completa amb activitats complementàries de laser tag, jocs d'aigua, camp d'aventura i tir amb arc, i a la nit no faltaran piscina nocturna, karaoke i festa de l'escuma, entre d'altres propostes.